La Marina i en Pol són votants d'iniciativa de tota la vida. Mira't-els que feliços. Encara no saben que patiran un gran desengany. Ei, papes! Ei, us estimo. Estàs tan bé, fill. Us haig de dir una cosa. Ja he decidit. Ai, per fi! Ja saps quina carrera vols estudiar! El futur és teu. Tu pots canviar les coses. Acabar amb el capitalisme salvatge. Fer possible un món més just i sostenible. Al final què? Ciències ambientals, dret laboral, relacions socials... Deixa-li. Digues, què? No aniré a la universitat. Vull ser obrer. Què? Obrer? Sí? Tu l'has sentit? El meu fill obrer. Tu te'l va voler enteniment o què? Però què dius, fill meu, per favor? Què passa? A casa som d'iniciativa. Sempre m'heu dit que els obrers són les víctimes del sistema. Víctimes? Uns pringats és el que són. Fill, com vols ajudar la classe obrera sent obrer, que no veus que és un contrasentit? Aviam, ei, nen, mira'm a la boca. Tu veus cap escuradents per aquí? Tinc pinta de paleta, jo. Tants anys a l'escola activa me l'han fet malbé, Jo crec en el proletariat i en la lluita de classes que ha fet avançar la civilització. I nosaltres també, però saps per què, fill? Perquè som professionals liberals i ecosocialistes. I si treballéssim en una fàbrica, no hauríem pogut entendre la complexitat dels problemes socials, fill! Obrer, dius, on collons vols anar a fer d'obrer, tu? No ho sé, a la SEAT, com el d'Estopa, o en una mina a Astúries, com a Víctor Manuel. Oh, tio, només em faltava aquest, el Víctor Manuels! Aquest tio, l'últim cop que ha vist una mina és fent-li punta al llapis. A més, tu quan has vist un obrer menjant en wok? Nosaltres som multiculturals. A més, els obrers només pensen en fer vaga, són uns egoistes. Mira, de fet, són de dretes! Un obrer té més necessitat de respecte que de pa. Ho va dir Karl Marx. Papes, els diners no són el més important. Hi ha coses més importants que els diners, però són massa cares. També ho va dir Marx, Groucho Marx. A més, fill, no podem permetre que llencis la teva vida així. No us aguanto més, marxo. I passo d'agafar la bici. Aniré en autobús. Ja sé que contamina, però fa més obrer. Mira, Manel, En autobús. Ha dit en autobús.